Bé, gràcies, presidenta. Donar la benvinguda també als representants de la CATFAC, a l'Eric i a l'Eduardo. I bé, simplement posar sobre la taula algunes qüestions que crec que també és important que situem, perquè aquesta és una proposta de resolució que també, molt més enllà dels punts, dels 13 punts d'acord que es proposen, també té altres objectius. Substanciar-la en una comissió, parlar-ne en una comissió, treballar aquestes qüestions en l'àmbit de la Comissió de Salut i poder avançar en la millora de les condicions del moviment cannàbic i dels consumidors de cànnabis. En aquest sentit, doncs, és un moviment que fa molts anys que està treballant contra l'estigmatització, que està treballant contra els arquetips i els estereotips i que en aquest sentit és un dels moviments que més ha treballat per aconseguir una autorregulació del propi sistema. I això també ha permès que, anant a l'avançada de les administracions, tinguem ja exemples clars de com hem d'evolucionar en el marc del sistema respecte al tractament del cànnabis. I d'aquesta manera també ja tenim experiències prèvies que també ens afavoreixen i molt a nivell d'administració per poder continuar avançant, per poder potenciar allò que ha funcionat i aparcar definitivament allò que no ha funcionat.